Benvingudes i benvinguts a la 15a edició de la Festa de Xúquer Viu i proclamació dels Premis Aigua Clara i Tarquim Pudent 2021. El Balat de la Ribera acull generosament de nou la Festa del Xúquer. Un poble abraçat literalment pel riu, que reuneix en els seus paisatges la seva economia, la seva cultura i la seva història, tota la riquesa que volen conservar per a les generacions futures, però també tota la problemàtica que requereix que s'escolte alta i clara la seva veu. Els nostres agraïments van en primer lloc per a l'Ajuntament d'Albalat, al seu alcalde, Felip Hernández, i a la regidora Teresa Meléndez per fer possible aquest acte i per totes les facilitats donades per a la seva celebració, i també als veïns i les veïnes que ens han acollit i ens acompanyen en aquesta festa. També volem agrair la col·laboració de la comunitat de regants de Sueca, que des del principi dels actes de Xúquer Viu col·labora amb aquest acte. També volem agrair la presència de representants de Compromís, del PSPB, d'Esquerra Unida, de Podem, d'Esquerra Republicana, de la Intersindical Valenciana de Comissions Obreres, de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, de la Ribera en Bici Ecologistes en Acció i de la plataforma albaida.net. Tenim entre nosaltres a la diputada de les Corts Valencianes, Graciela Ferrer, a la diputada provincial Menchu Balaguer i també ens acompanyarà el diputat del Congrés, Joan Baldoví. A més, de l'alcalde d'Albalat ens acompanya també el de Guadassuar, el de Carcaixet i els regidors i regidores de distints pobles de la comarca. Demanem disculpes si hem oblidat d'esmentar alguna associació o persona. La llista de notables és molt llarga, és fàcil que ens deixem algú. Bé, anem a explicar com transcorrerà aquest acte. Enguany, la part musical correspondrà al polifacètic artista de Carcaixent, Enric Casassús. Amb el seu art als fogons reivindica la millor cuina arrelada a la terra i des de la música posa en valor la figura d'Ovidi Montllor amb el disc 25 anys de vacances, del qual ens en farà un tast al llarg d'aquest acte. I passem als guardons. Des de fa 16 anys, Xúquer Viu atorga el Premi Aigua Clara a una persona o entitat que hagi destacat pel seu treball a favor de la preservació dels rius, de les marxals, els ullals i les fonts, de l'aigua com a patrimoni social i natural. L'any passat, el guardonat va ser Benjamín Cerdà, un dels fundadors de Xúquer Viu i que, fins a la seva mort el juliol de l'any passat, va dedicar la seva vida a la millora de la societat des del seu treball de mestre, la defensa del xúquer i la promoció d'incomptables activitats per a donar a conèixer els seus valors i la seva bellesa. Vaja per a ell el nostre record més emocionant. Cada any, també Xúquer Viu atorga el Premi Tarquim Pudent a aquelles persones o entitats que han destacat just per tot el contrari, per afavorir els interessos particulars d'alguns, perjudicant i de quina manera els rius, els aqüífers i tots els seus ecosistemes associats, mantenint i promovent polítiques insostenibles que van esgotant uns recursos cada volta més escassos, degut al canvi climàtic i a la sobreexplotació. El prestigiós Premi Tarquim Pudent s'atorga per votació popular de les persones aquí presents. Així que demanem la vostra col·laboració per triar d'entre 3 candidatures quina s'endurà el preuat guardó. Passem a presentar les candidatures al prestigiós Premi Tarquim Pudent 2021. Demanem a Frederic Piqueres i a Tomàs Pérez que ens expliquen quines candidatures tenim i quins són els seus demèrits. Frederic Piqueres. Hola, bona vesprà. Com sabeu, ja de tots els anys teniu que votar, si voleu votar, i teniu que fer una marca en el paperet que vos hem repartit. Com heu vist, enguany hem fet uns paperets sostenibles per a fer una miqueta menys de gasto de paper. I el sistema és, si teniu boli, podeu marcar en el boli, feu un redolí o una creu, podeu demanar el bolígraf al veí del costat, i l'altre 90% que no porta boli ni bolígraf ni el veí tampoc, el que podeu fer és una cosa que és talleu un cantó a Xina, doncs seria el de dalt. Talleu un cantó a Xina, seria el de baix. Li feu una ratlla pel mig, seria el del mig. Per a que siga que quede clar. Enguany, com sempre, però pot ser enguany una miqueta més, és l'any del despago, estem decebuts perquè teníem esperances en les administracions
perquè som ignorants i optimistes. I no ens ha eixit la cosa bé del tot i per això tenim moltes administracions com a candidates. I vos passem a enumerar els mèrits que cada un dels nostres candidats pensem que ha fet per a mereixer aquest premi. Bé, en principi, un dels candidats al Tarquim Podem proposem el Ministeri de Transició Ecològica per ser el responsable de delegar en l'autoritat portuària la realització o no d'una nova avaluació ambiental per a l'ampliació del port de València. Una ampliació que afectarà de manera notable a les platges del sud de València i a la nostra Albufera, per deixar que s'asseque el riu Albaida i per proposar uns cabals ecològics completament insuficients per al Baix Xúquer. De tots és sabut, i el que no ara us informem, que el riu Albaida s'ha quedat sec, des de Castelló cap a baix està completament sec, el sòl del riu és arena seca, de fa més de 10 o 12 o 15 dies, no sabem exactament, no sé jo exactament. I després el tema en el Xúquer, ja sabeu que el cabal ecològic quasi no es manté. Quan t'aplegues a la sud de Cullera, pa cavall, el que és de Fortaleny al final del riu, de normal l'aigua hi fa verdeta, verdeta, verdeta. És a dir, l'aigua la mollen només per al servici del conreu de l'arròs i ja està. Com les sèquies estan de la sud de Cullera pa Cadal, el tram de baix quasi mai passa aigua. Moltes vegades ens costa des de Xúquer-Lluc cridar la Confederació i recordar-los que l'aigua té que seguir endavant està la mar. El Ministeri ha fet molts mèrits, no sols els dos que ha anomenat Frederic, sinó a banda d'això no ha fet una avaluació ambiental en les obres de modernització de regadius de la séquia real del Xúquer, malgrat els importants impactes i la reducció d'aportacions al riu Xúquer i a l'Albufera de València. I al mateix temps, per no compensar al riu Xúquer dels cabals que deixen d'anar per retorns de la modernització de regadius. La modernització de regadius el que fa és que disminueix els retorns de l'aigua que va al riu i a l'Albufera. I llavors demanaven que aquests retorns anaren al Xúquer i a l'Albufera. Però van inventar una altra cosa més rentable, i és que aquests retorns anaven a la Manxa Oriental. S'adjudicaven a la Manxa Oriental i aleshores ja no baixaven així. I això no ens sembla gens bé. A la vista de resultats anteriors, observem que la modernització de regadius de la séquia real del Xúquer produirà una reducció en els aports tant al riu Xúquer com a l'Albufera. Bé, l'altre candidat, encara que ja és un candidat molt veterà en triomfar per a nosaltres, és la Junta Central de Regants de la Manxa Oriental. Per mantenir la sobreexplotació de l'aqüífer de la Manxa Oriental, on des dels anys 80 s'han posat en regadiu extensiu 117.000 hectàrees i que consumeixen més de 400 hectòmetres cúbics cada any, que deixen d'anar al Xúquer. La Junta de la Manxa Oriental va obtindre el Premi Tarquim Podem a l'any 2009, però els seus mèrits es fan una mereixedora de nou a la candidatura. Ja us hem dit que ja van guanyar, però són mereixedors també. El que passa que ho tindrem un poc complicat enguany. Ja n'hi ha dos candidats, però mereixedors. Sí. Ara sí reiterem també els de la Manxa Oriental per haver-se quedat en els cabals que parlàvem abans, de la modernització de regadius que s'exuplen per ells en compte de que vinguin al riu i a l'Albufera. Nosaltres demanem que aquest aqüífer sigui declarat en risc per reduir les extraccions de manera dràstica fins que es recupere l'aqüífer i el riu, mentre el govern de l'Estat permet aquesta situació i la conselleria nostra corresponent no exigeix com hauria de fer el final d'esta sobreexplotació. L'altre candidat, per nosaltres és un poc més nou, perquè és la Societat Mercantil Estatal d'Infraestructures Agràries, SEIASA, depenent del Ministeri d'Agricultura. Sí que està clar que les autoritats per dalt de nosaltres tenen aquest viatge prou càrrega de culpa. Per la seva aposta per un model d'agricultura intensiva, amb els greus impactes ambientals,
la CEIASA ha anunciat que destinarà 332 milions d'euros per a la modernització de regadius. Aquesta política, pròpia del model de gestió hidràulica del segle passat, posa en perill els nostres ecosistemes aquàtics. Des de Xúquer Viu defensem una agricultura sostenible, compatible amb el medi, de proximitat i orientada a la sobirania alimentària, on els llauradors mantinguin el control tècnic dels conreus i una participació justa en els beneficis. No està de més remarcar el que el rec a Manta està oblidant-se, està potenciant-se el tema dels estalvis d'aigua, que és mentira, està comprovat que és mentira, pel tema de la bufera, tot el tema del rec per degoteig, encara que no estem en contra dels avanços, però estem en contra que no estigui ben planificat perquè no s'està estalviant aigua i està llevant el conreu a Manta. Entonces el regar a Manta li dona molta vida a tot el sistema fluvial de fonts, naixements d'aigua i tot el que alimenta la bufera, en principi. Bueno, voteu lliurement, esta vegada no anem a fer ninguna recomanació. Bueno, en teoria no l'ha fet mai, però sempre diguem alguna cosa. Dins de poquet passarem a replegar els paperets i després vos direm com hem quedat. Molt bé. Sí. Moltes gràcies. I mentre reparteixen les paperetes i aneu pensant a qui votar, perquè li enviem un pot amb una bona mostra de tarquim pudent, doncs anem amb les primeres actuacions musicals d'avui. Us deixem ara mateix amb Enric Casassús, que vos farà ara un primer tastet sobre del seu nou disc, els 25 anys de vacances. Amb tots vosaltres, Enric Casassús. No hi ha ni un instant de cap dia que puga oblidar-me de tu. Els dies són d'altra manera. Si no he sabut res de tu, no hi ha ni una tonada que no em recorde a tu. I no vull escoltar-la si no l'escolte amb tu, que has anat convertint-te en causa del meu viure i res no m'interessa si no ho puc viure amb tu. Passaran tots els dies per anys i anys que passen, estigues on estigues, ben a prop teu seré. Has anat convertint-te en causa del meu viure i res no m'interessa si no ho puc viure amb tu. Passaran tots els dies per anys i anys que passen, estigues on estigues, ben a prop teu seré.
Bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies a Superviu per comptar amb nosaltres. Hem volgut començar amb un bolero com una manera de retre un cert homenatge a allò que hem vingut fent tants anys i que molts de vosaltres heu escoltat tantes vegades. Seguirem amb una cançó també molt especial. Abans de la segona part, farem l'espoiler que n'hi ha previst del disc 25 anys de vacances. Ara vull cantar una cançó que està feta a partir d'una lletra meua que va adaptar i va musicar Òscar Briz i que és un homenatge, en principi, a un cert paisatge emocional que és la Ribera. La part central, la part plana o fonda de la Ribera, de la qual crec que gent és un paradigma, i aquells migdies impossibles d'una calor insuportable on el desig toca la porta però el cervell li diu ni t'ocorrisca obrir. Aquelles vesprades en les que un està entre masturbar-se o posar-se el Tour de França. No cal dir-vos que la lletra és anterior a l'existència de l'aire condicionat. I a banda de bromes, que estan molt bé, vull aprofitar-la per a fer una menuda reflexió recurrent però necessària, perquè si hi ha un lloc on calen certes reflexions és la festa de Superviu. I és que no hauríem de cansar de repetir-nos que no som sers exclusius ni únics, ni exclusius ni casuals. Som fills d'una natura que sense nosaltres viu molt millor i que sense la qual nosaltres no podem viure. I som també part d'una comunitat, d'un grup de gent sense els quals tampoc sabríem viure. No som fenòmens espectaculars, som perquè som part. I vull remarcar-ho una i mil vegades. La cançó s'anomena Les hores lentes del migdia. Visca la terra, visca la natura i Superviu. En les hores lentes del migdia, a recer d'un sol incitador i tota l'hora dissuasori, em dóna el gust de fer-te una cançó. Damunt del pit t'he imaginat un dit, ploma d'ocell damunt la teua pell, buscant secrets i amagatalls, obrint camins al bes i la carícia. Ara que els grills es molen ganivets i el vent no troba el pas enmig les fulles, m'entregue aquest miratge inesperat del teu cos dibuixat i retallat. Enmig els tarongers i les palmeres que suporten en silenci aquest sol sense pietat. Ara que els grills es molen ganivets i el vent no troba el pas enmig les fulles, m'entregue aquest miratge inesperat del teu cos dibuixat i retallat. Enmig els tarongers i les palmeres que suporten en silenci aquest sol sense pietat. En les hores lentes del migdia, a recer d'un sol incitador, a cal desig sobre un debat, el cos valent demana foc, però cap prudent demana ombra, i el desig no s'avorria ni en les hores
lentes del migdia. Gràcies. Tornem, regidors. Moltes gràcies, Enric Casassús. Ens hem quedat amb ganes de més. Espero tindre'l amb nosaltres en acabar la festa d'avui. Bé, demanem ara la presència de Felip Hernández, alcalde d'Albalat de la Ribera, perquè faci la salutació a totes les persones així presents. Per favor, Felip, si vol pujar. Moltes gràcies. Bona vesprada, amics i amigues de Xuperviu, president Roger Pons, gràcies per haver escollit el poble d'Albalat per poder celebrar aquesta quincena festa de Xuperviu. I com totes i tots sabeu, la vostra lluita és la lluita del poble d'Albalat. Històricament hem estat i estarem colze a colze amb vosaltres. Els albalatencs i albalatenques no ens arruguem tan fàcilment. Junta Polinyà, Benicull, Corbera, Ullera, Favara, Fortaleny, Riola i Sueca ja presentaren contencions administratives al Tribunal Suprem contra el Real Decret 595 del 2011 que regulava el pla hidrològic. I el van guanyar. Ens donaran la raó i repetirem tantes voltes com faci falta. Senyor diputat al Congrés, Joan Baldoví, senyora diputada a les Corts Valencianes, Graciela Ferrer, senyor alcalde de Guadassuar, Boro Montanyana, senyor alcalde de Carcaixent, Andreu Solom, i sembla que acaba de veure a la nostra diputada provincial Menxo Balaguer. Regidors, regidores, la Ribera en bici, veïns i veïnes, amics tots, sigueu benvinguts al nostre poble. Y como no podía ser de otra forma, dar la bienvenida al señor Pedro Arrojo. Pedro, es un placer y un honor poder disfrutar de tu presencia. Gracias por tu trabajo y dedicación. Tus frases tan sencillas y cargadas de razón, como los ríos no se pierden en el mar, fertilizan las plataformas litorales y muchos peces del mar dependen de los ríos, algo tan sencillo parece ser que algunas instituciones, políticos y normalmente los lobbies no entienden ni quieren entender. Pedro, estamos a 100 metros del Xúquer y a 3 kilómetros del Parque de la Albufera. Dos espacios naturales que se nos mueren. Los de mi generación aprendimos a nadar ahí, todos. A nadar y disfrutamos de estos espacios que estaban llenos de vida. Hoy me siento impotente al ver la herencia que estamos dejando a nuestros hijos y nuestros nietos. El Xúquer, en su tramo final, posiblemente sea el río más dopado del Estado español. Los vertidos de las depuradoras con tecnologías de hace 30-35 años no son capaces de hacer un buen tratamiento a las aguas negras. En las analíticas de vertido encontramos trazas de medicamento, productos de limpieza. Solo un ejemplo, la depuradora Algemesí Albalat, que atiende a 31.000 habitantes. Estamos vertiendo 3 hectómetros al año de agua dopada al Xúquer. Amics, Joan Baldoví, Graciela, us demano que prengueu nota. La inversió i modernització de les depuradores és un tema urgent.
Actualment, els veïns i veïnes paguen dues vegades el cànon de sanejament. Una a la conselleria, en el rebut de l'aigua, i l'altra, tots els cànons que els ocorreix posar-nos la Confederació Hidrogràfica. Tranquil·lament, un cànon ens el multipliquen per 10, per 5, conforme creuen convenient, depèn de les analítiques. Per això, amics i amigues, ens obre un nou front, tot un repte. Tenim que tirar endavant, pressionar, per a que totes les depuradores, imagineu-se, les que n'hi ha riu amunt, com estan dopant-nos i s'agarriu les mans al cap a veure les analítiques. Ja acabem. Aprofito la presència del president del Consorci de la Ribera i Valldigna, Boro Montanyana, i jo mateixa, com a vicepresident del Consorci, per comunicar-vos que a final de juliol es farà consulta pública prèvia del reglament de participació ciutadana del Consorci per crear l'òrgan consultiu. Us demanen Xúquer-Viu, la Ribera en Bici, associacions ecologistes de les Riberes que participeu. No podeu deixar en mans de 51 polítics, un per cada poble, entre ells jo mateixa, perquè controlem i tractem i decidim sobre 136.000 tones de fem domèstic tots els anys. És necessària la vostra participació i les vostres aportacions. De segur que eixirem tots guanyant. Pedro, una vez más, gracias por tu presencia en esta 15ª edición de las fiestas de Xúquer-Viu y enhorabuena por el premio de Aigua Clara. Te lo mereces. Moltes gràcies. I a continuació, el president de Xúquer-Viu, Roger Pons, farà un xicotet resum de quines són les nostres principals reivindicacions i preocupacions en aquest moment. Per favor. Bona vesprada a tots els veïns d'Albalat i els veritans que heu acudit a la festa que Xúquer-Viu celebra anualment, per recordar aquella lluita contra el transvasament Xúquer-Vinalopó que es volia construir des de Cortes de Pallars i que haguera acabat de rematar el nostre maltratat riu. Gràcies a la massiva resposta de la societat, baix la coordinació de Xúquer-Viu i d'altres associacions, aconseguirem paralitzar aquella construcció i traslladar el lloc de la presa d'aigua a la sud de la Marquesa. L'any passat, per culpa de la pandèmia, van tindre que suprimir la nostra festa per primera vegada, que anava fent-se des del principi de manera ininterrompuda. I l'única cosa que vam mantindre va ser atorgar-li el premi Aigua Clara a Benjamí Cerdà, membre fundador de Xúquer-Viu, molt involucrat en el funcionament de l'associació, el qual, com s'ha dit abans, va faltar a primeries de l'estiu passat. Aquest estiu les circumstàncies havien millorat prou i vam decidir fer la celebració, però en un format més reduït, eliminant el sopar, que tant ens agrada per tot l'ambient que se crea, però adoptant un model més restringit per precaució. Enguany, com s'ha dit ja, tinguem el plaer d'atorgar el Premi Aigua Clara a una de les persones més expertes en temes relacionats amb l'aigua de tot l'Estat i en el qual hem tingut molta relació, admiració pel seu mestratge i per les seues col·laboracions. Fa pocs dies va publicar l'esborrany del Pla Hidrològic 2022-2027. La primera impressió que ens dona la seva lectura és prou decebedora, perquè esperàvem més d'ell. Si tenim en compte que aquest pla és el que té que regular les actuacions i usos que es faran en el territori
per tal que el 2027 totes les masses d'aigua, rius i aqüífers estiguen en bon estat de salut ecològica, pensem que les mesures que es proposen són insuficients i haurien de ser més exigents i ambicioses. Així, per exemple, els cabals ecològics indicats continuen sent insuficients i com a prova tinguem el cas del riu Albaida, afluent del Xúquer que porta unes 2 setmanes sec. Sense aigua no hi ha diversitat ni hi ha vida. Per això, i davant del canvi climàtic, l'augment dels cabals ambientals és imprescindible. Se manté també la sobreexplotació en l'aqüífer de la Manxa Oriental, que, com s'ha dit abans, es van transformar en un territori molt gran i deixem d'anar al riu 400 hectòmetres per regar de manera intensiva, entre altres cultius com el blat o la dacsa. Aquest aqüífer hauria de ser declarat en risc per reduir les extraccions de manera dràstica fins que se recupere l'aqüífer i el riu. Ara tinguem 6 mesos per fer al·legacions a aquest pla provisional hidrològic i nosaltres tornarem a presentar totes les esmenes que considerem necessàries per a millorar-lo. També us demanarem a vosaltres el vostre suport en aquesta fase tan important. En Xúquer Viu ens preocupa molt la manera que està portant-se a terme la modernització del regadiu de la Sequera del Xúquer per l'impacte que provoca la disminució de retorns que anaven al Xúquer o a l'Albufera o als aqüífers. No és que estem en contra de que es modernitzi el regadiu perquè té, no és que estiguem en contra, simplement estem en contra de que se faci d'una manera que perjudiqui. Veiem que els trams que ja s'han executat sí que estan provocant conseqüències negatives, perquè al riu i a l'Albufera ja no s'arriba l'aigua que abans recebien dels retorns de reg. Volem, per tant, que es faci una avaluació ambiental global, rigorosa, que estime la quantitat que deixa d'anar i que es compense, aportant tant al riu Xúquer com a l'Albufera l'aigua que ja no s'arriba a causa de la modernització. Cal dir que el pla hidrològic no contempla cap compensació per al nostre Xúquer, amb la qual hi serà perdent clarament en aquest procés. I ja per acabar i no allargar-ho més, vull agrair a l'Ajuntament d'Albalat que ens ha obert els braços i ha posat tot el seu esforç per celebrar aquest event en el poble. Gràcies a tothom per estar ací en aquest acte festiu que fem al nostre riu Xúquer i per animar-nos a seguir reivindicant la seva millora. Gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, Roger. I bé, arriba el moment de lliurar el primer guardó de la nit, el Premi Aigua Clara. Demanem a Paco Sanz, per favor, que passe a presentar-nos els mèrits del guardonat, que faci un resum, perquè si els ha de dir tots, no sé si arribarem a l'hora de sopar. Paco Sanz, la veritat és que és un honor comptar per la Rosa. Bé, bona nit. Pedro Rojo no és la primera vegada que està en la Ribera. Avui hem fet memòria i és la 4a vegada. En 2003, el 19 de maig de 2003, va estar a la ciutat d'Alzira. Va ser un mes després de que li atorgaren el Premi Goldman, el Premi de Medi Ambient Goldman. Va estar en Alzira, va donar una conferència i als 2 anys, el 19 d'abril de 2005, va estar en Sueca, on va lliurar un premi que per cert el tenim així. Este premi és el Premi de la Dragona Ibèrica de la Fundació que en 2005 va anar per a Xúquer Viu. I vingué a donar-nos i de pas n'hi ha una conferència molt interessant en Sueca. I l'última vegada va estar en el 2014 en la solta d'aigües de la comunitat de regants de Sueca, va ser el convidat d'honor aquell any. I ell és doctor en Ciències Físiques, és professor emèrit d'anàlisi econòmic de la Universitat de Saragossa, ha publicat 70 llibres i ha escrit més de 100 articles científics, tota una autoritat. És cofundador de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, una institució molt important perquè ha canviat el concepte, el vell concepte de l'aigua
un concepte productivista mercantil per valorar els seus actius ecològics i socials. Cal recordar així, que jo sé que Pedro ho farà també, Antonio Esteban. Antonio Esteban, de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, va ser la persona que es va mostrar el camí de tots els ensenyaments des de la Fundació. Va ser el Premi Aigua Clara 2007 i faltant 2008. El tirem molt en falta perquè es va ensenyar molt. Estava dient que ell vingué, que Pedro Rojo vingué en el 2003, en maig, encara no existia la coordinadora Riu Xúquer, però Xúquer Viu se va constituir a finals d'aquest any. D'alguna manera estaven marcant-se el camí. Va rebre en 2003 el Premi Goldman de Medi Ambient. És com si fos el Premi Nobel de Medi Ambient, el premi més important. En 2003 ha sigut el primer espanyol i crec que l'únic que l'ha rebut. A tots mos sona Berta Cáceres, esta activista hondureña que també lluitava per els rius, que va morir assassinada en el 2016. L'any anterior havia rebut aquest premi tan important. Ha sigut president de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, actualment és membre del seu patronat i va estar en el Congrés de Diputats entre 2016 i 2019 portant iniciatives relacionades amb l'aigua i amb el medi ambient. I des de l'1 de novembre de 2020 és el primer espanyol relator especial de les Nacions Unides sobre el dret a l'aigua i el sanejament. A més, va ser a petició de grups ambientals i ecologistes, com és, per exemple, la RAP, la Red Agua Pública, de la qual forma part la xarxa valenciana de l'aigua pública, on també està Xúquer Viu. És una tasca, no és nova perquè és una continuació del que estava fent, però té molta responsabilitat que m'imagino que ens explicarà. Este és el Premi Aigua Clara de 2021. Pedro, puja quan vulguis i que pugen també els membres de Xúquer Viu per a donar-li, l'alcalde d'Albalat, per a donar-li el premi. Pedro, quan vulguis. Bueno, esta mañana, cuando he tenido ocasión de hablarle a los compañeros y las compañeras de prensa, les he dicho la realidad. Siempre que pienso en el Xúquer, siempre que pienso en vosotras y en vosotros, la primera imagen que me llega es Antonio Esteban. Para mí Antonio Esteban fue y sigue siendo y será una persona fundamental, no solo para el Xúquer, para toda España, para Coagret, coordinadora, para la Fundación Nueva Cultura del Agua, porque era una persona que reunía, primero, la calidad humana, la sensibilidad, era buena gente, eso era lo más importante, pero luego era una persona inteligente, bien preparada y sensible, continuamente obsesionada por dialogar con todo el mundo, con los que estaban de acuerdo y con los que estaban en contra, y lo sabéis mejor que yo. Y fue capaz de, siendo paciente, pensando en nombre de quienes estaban en desacuerdo y en nombre de quienes necesitaban también el movimiento, pensando por unos y por otros, ser capaz de tender puentes, de tender inteligencia, también desde su preparación técnica, que era excelente. Para mí fue todo un maestro, seguirá siéndolo siempre. Entonces, nada, gracias por recordármelo, porque siempre estará en mi memoria, en mi respeto y en mi cariño. Bueno, Xúquer Viu es, lo sabéis mejor que vosotros, cuando empezamos todas las luchas en el conjunto del Estado, claro, gran parte del litoral valenciano se presentaba, y del litoral mediterráneo, como ávido de más y más necesidad de agua, y por tanto territorio en donde se podía hacer con más facilidad que en otros territorios la demagogia de necesitamos siempre más, ¿no? Y por tanto cueste lo que cueste, impacte lo que impacte, se inunden los pueblos que se inunden en un lado o en otro. Cuando surge Xúquer Viu, cuando surge la coordinadora, cuando Antonio
paso a paso, con muchos y muchas de vosotras y vosotras, va pueblo a pueblo y va reportando a nivel nacional, a nivel estatal, los avances que se van consiguiendo y que al final se va consiguiendo que ayuntamientos se sensibilicen para defender el río, que incluso comunidades de regantes se sensibilicen y entiendan que la lucha ecologista no va contra ellos, va a favor de ellos, pero desde otra forma de entender el río, ¿verdad? Y que empieza a generarse un movimiento en el País Valencià. Para nosotros era un enorme apoyo. Es posible que construyamos entre todos y todas un discurso propositivamente positivo en la defensa de los ríos. Esto no era una lucha de un territorio contra otro, no era ni podía ser una lucha de Aragón contra Cataluña o contra Valencia o contra Murcia o de Castilla-León contra... No, podíamos estructurar una nueva forma de pensar en donde los ríos fueran lo que siempre han sido, parte de nuestra vida, parte de nuestra identidad, de nuestra salud, de nuestro ocio, de nuestro disfrute, en esas playas fluviales que tienen todos los pueblos de España y de Europa y del mundo. La mayor parte, la inmensa mayoría de las playas no están en la costa, son playas fluviales. Todos los países del mundo. Lo que pasa es que hemos acabado envenenando nuestros ríos, transformándolos en vez de motivo de orgullo, en miedo, vergüenza, recelo, ¿no? Y estamos desde hace tiempo en la fase que Suckerview emblematiza, el caso del Xúquer, de recuperar los ríos como elementos de nuestra identidad, de nuestro territorio, de nuestra vida, de nuestro orgullo incluso, como pueblos, ¿verdad? Bien, pues en ese sentido, enhorabuena, amigos y amigas, enhorabuena y gracias desde la perspectiva más global que da la lucha por recuperar los ríos como elementos de vida. Desde noviembre, el 1 de noviembre, empujado en principio por los movimientos sociales, por los sindicatos también, me llevaron a presentar mi candidatura para sustituir, era el tiempo llegado, en el puesto de relator especial de Naciones Unidas a una persona que lo ha hecho de maravilla, profesor brasileño Leo Heller, una maravilla. Algún día lo tenéis que traer por aquí, os encantará. Y bueno, al final me decidí, fue un proceso de selección duro, 2 meses, ¿no? Había muchos candidatos, candidatas. Carmen es parte de mi preparación, porque fue todo el verano pasado preparándome y bueno, y al final tuve el honor de ser seleccionado. Un honor que es al mismo tiempo un enorme privilegio, un enorme honor, pero también un desafío descomunal, ¿no? Tan descomunal como ilusionante. Se supone que lo que tengo que hacer, y es lo que estoy, debo de ser, soy el experto de Naciones Unidas a nivel mundial que debe de precisar, clarificar, supervisar y defender los ya declarados derechos humanos al agua potable y al saneamiento, como derechos humanos. Cuestión en la que podemos decirlo con un digno orgullo, no chulería, pero España y Alemania tuvieron mucho que ver. Fueron los primeros en lanzar la idea. Cristina Narbona tuvo mucho que ver, hay que reconocerlo, está bien, está muy bien. Luego fue Bolivia quien ya directamente en el 2010 lo llevó a la Asamblea General y en una votación en donde no hubo voto en contra, ninguno, pero hubo cerca de 30 sospechosas y significativas abstenciones. Buena parte de los países más poderosos de la Tierra se abstuvieron, no se atrevieron a votar en contra. Y se aprobó, de manera que el acceso y el derecho al agua potable y al saneamiento son derechos humanos, son ley universal, a la que están obligados a cumplirlas todos los estados, desde los gobiernos a los ayuntamientos y todas las empresas. Y de alguna manera eso se puede reclamar ante un juez, porque es obligación legal del Estado español en este caso. Bueno, mi labor es de alguna manera supervisar, defender, vigilar.
Podéis imaginar que la labor es inmensa porque, fijaros, estamos en un mundo en donde ahora presento mis dos primeros informes, uno ante el Consejo de Derechos Humanos en Ginebra en septiembre, otro en octubre ante la Asamblea General de Naciones Unidas. Debo decir que debo de estarme rejuveneciendo o algo así, porque con los años y las horas de vuelo que tengo, cada día estoy más nervioso con este tema, como si fuera un estudiante que voy a la EBAU esa a examinarme. Según se acerca el examen, estoy más nervioso, ¿no? Y bueno, quizá es pues la ansiedad por intentar hacerlo bien, por no defraudaros, ¿no? Por no defraudar la expectativa y el trabajo que se me encomienda. En el primer informe digo una cosa y voy a intentar ser breve para no aburriros. En el primer informe voy a explicar lo que yo creo que es el estado de la situación a nivel global, el diagnóstico. Y yo hablo de una manera un tanto, puedo decir incluso casi provocativa, hablo y explico la crisis global del agua en el planeta agua, en el planeta azul. 2.200 millones de personas no tienen garantizado el acceso al agua potable. 4.200 millones no tienen garantizado el saneamiento. 3.000 millones no tienen una pileta de agua en su casa o cerca donde lavarse las manos, ahora que tenemos la COVID. 3.000 millones. Esta es la crisis global del agua. Cuando decimos esto muchas veces se piensa que es un problema de escasez, que el planeta se seca. Y yo insisto claro que hacemos escasez. Llegamos a un momento en que somos capaces de hacer escaso lo abundante. Hacemos escaso el planeta, pero no tenemos otro. Y no vamos a podernos ir a Marte para vivir como aquí. Luego no nos queda más remedio que pensar, en vez de en la escasez, pensar en los excesos de codicia, en los excesos de ambición, que hacen escaso lo que Dios o quien sea nos ha dado. Lo cual, si yo fuera religioso, diría sería un sacrilegio, un atentado contra la creación, contra lo que Dios ha creado. Yo creo que el agua no es escasa, la hacemos escasa desde nuestra inconsciencia, a veces sin mala voluntad, desde los excedentes de codicia y de ambición, a veces de los más ricos, de los más poderosos. Pues bien, en ese contexto yo digo, esos 2.200 millones de personas no son 2.200 millones de personas sedientas que no tengan agua alrededor en sus lugares de vida. Si viven donde viven es porque hay agua, si no, no vivirían allá. Cierto, zonas semiáridas, áridas, con el cambio climático, a lo mejor en no mucho tiempo no serán habitables. Ahí sí, ahí hay un problema de escasez física. Pero la inmensa mayoría de esos 2.200 millones de personas, en la mayoría son 2.200 millones de personas empobrecidas que viven al lado de un río contaminado o sobre un acuífero contaminado. Muchas veces por metales pesados o pesticidas que, como no saben a nada, ni te mandan con una diarrea al hospital al día siguiente, pasa desapercibido. Pero esas personas morirán, sus hijos, sus hijas, sus nietos, sus nietas, morirán 20, 30 años antes de lo que le correspondía, porque se están envenenando poco a poco. Ahí tenemos 2.200 millones de personas. Bueno, pues ese es el reto. Entonces yo lo que digo es, y por eso tiene todo que ver con Zuckerview, lo que vengo diciendo es, mi competencia es en el derecho humano al agua potable y al saneamiento. Yo digo, queridos amigos y amigas de Naciones Unidas, lo digo a los gobiernos, no conseguiremos avanzar seriamente en resolver la universalidad del acceso al agua potable y al saneamiento si no hacemos las paces con nuestros ríos, si no recuperamos la salud y el buen estado de los ríos que nos dan de beber, que nos dan de comer, que nos dan de vivir. Tener un río contaminado, tener un río que se arruina, que desaparece, que se muere, es tener un futuro que se nos muere, que se nos enferma. Es tener una sociedad cada vez más vulnerable y más ante el cambio climático que ya se nos echa encima. Y es mi insistencia, por eso trabajo
codo con codo, de manera intensa, con el relator de contaminación tóxica, con muchos relatores, pero particularmente con el relator de contaminación tóxica y con el relator de medio ambiente, porque creo que tenemos que compartir nuestras relatorías en luchas comunes, en consejos comunes, en declaraciones comunes. Son líneas convergentes. Lo social y lo ambiental no se enfrentan, se conjugan. No es verdad que o río o economía. No habrá economía si no hay río. No habrá salud si no hay río sano. Igual que está pasando con la pandemia, no habrá economía si no vencemos al virus, carajo. No son contradictorios, son confluyentes. Son retos confluyentes. Bueno, pues en ese reto socioambiental en el que estáis de lleno, Xúquer-Viu, en lo que os corresponde a este hermoso río, a este patrimonio que es el Xúquer, pues es la visión territorial de lo que, como veis, es un problema global, ¿no? De manera que ahí tengo vuestro ejemplo, tengo vuestra fuerza y ahí seguiré, ahí intentaré desarrollar. Me preocupa también, y me comprometo a venir quizá después de octubre, lo estábamos hablando con Graciela también, quizá venir a los Corts. Ante las Naciones Unidas voy a presentar un informe que va a ser polémico. El anterior relator, Leo Heller, hizo un informe que suscitó polémica en el sector, digamos, de los grandes multinacionales que privatizan o participan en la privatización de los servicios de agua y saneamiento. Y yo voy a entrarle a otro capítulo de la mercantilización del agua y de la financiarización del agua. No os voy a aburrir, pero sé que va a ser polémico. No pretendo cerrar el debate, sé que es un debate complejo, pero el agua no puede ser una mercancía. Tiene que seguir siendo un bien común, un bien público administrado a través de una gobernanza democrática y participativa. El que vosotros y vosotras estéis activos en el plan de Cuenca no solo es vuestro derecho, es una necesidad democrática del país. El agua no puede ser de los que más fuerza tengan. Debe ser patrimonio de todos y todas. Debe ser un patrimonio natural, económico, pero desde una perspectiva del interés general. Y por tanto, en esa línea, yo creo que es un reto global el de construir la gobernanza democrática del agua. Bueno, pues nada, eso van a ser mis dos informes y si queréis, pues después de presentarlo en Nueva York, mi idea no es cerrar el debate, sino abrirlo. De manera, mi compromiso luego es ir a los lugares para animar el debate y para escuchar, para aprender, para ver cómo lo hacemos entre todos y todas, cómo construimos esa democracia hídrica, en la que estáis de lleno, sois protagonistas, sois el motor. Yo, desde mi puesto de relator, puedo ayudar a dar visibilidad a vuestras luchas. No tengo la fuerza de cambiar las cosas que vosotros queréis cambiar y que sin duda estáis cambiando y cambiaréis. Lo que puedo ayudar es a dar visibilidad, fuerza moral a vuestra lucha, porque vosotros y vosotras sois el motor de ese cambio democrático que necesita la modernidad, de ver los ríos no como un canal de H2O que se pierde en el mar, sino como un ecosistema vivo del que depende nuestra salud, nuestra vida y también nuestra identidad colectiva, territorial, local, regional. Nuestro orgullo legítimo como pueblo, ¿no? Cuando te preguntan ¿de qué pueblo eres? Y ¿qué podrías decirme de tu pueblo? A lo mejor os acordáis de la patrona o del patrón y del río. ¿Vale? ¿Por qué? Porque es motivo de vuestra identidad, de vuestro colectivo. ¿Cómo pensar en París sin el Sena? ¿Cómo pensar en Valencia y en toda la Cuenca sin el Xúquer? No es posible. Bueno, pues ahí estáis. Enhorabuena por ello y gracias, gracias. Y por eso, desde la fuerza que tenéis, desde la fuerza que dais, desde la fuerza que generáis de cambio, gracias por este premio, que yo sé que es un premio, en realidad un premio colectivo, como todos. Aquí no existe Superman, ni debe existir. Aquí existimos las capacidades colectivas, la inteligencia colectiva, de quienes estamos y de quienes nos enseñaron y nos siguen enseñando, con la figura de Antonio Esteban siempre en mi conciencia, en mi recuerdo. Muchas gracias.
En aquests 18 anys d'existència de Xúquer Viu, durant els actes, festes i protestes que hem realitzat, hem deixat un xicotet espai per a la poesia, per a la bellesa del nostre riu. Ibn Hafaja fou un gran poeta andalusí que va néixer i va morir a la nostra comarca als tombants dels segles XI i XII, ja fa temps. Se'l considera un dels millors poetes de la natura en la literatura àrab i és l'autor d'un preciós poema dedicat al xúquer. Des del principi, l'encarregada de llegir el poema va ser Elvira Mondragón, a qui des d'ací enviem una forta abraçada. Quan ella ja no ha pogut fer-ho, han sigut sempre una persona destacada del poble o la ciutat on hem celebrat la festa qui se n'ha fet càrrec. I per a la persona destacada en Albalat està Teresa Meléndez, primera tinent d'alcalde, vicedirectora de l'Institut Bernat Guinovar, filòloga, activista de 1000 batalles. Li preguem que pugi a l'escenari, per favor, per a posar el toc de poesia a aquest acte. També al mestre Jaume Pedrós, un luxe tindre així també amb nosaltres, perquè posi un poquet del seu art i l'acompanye amb la seva guitarra. Moltes gràcies als dos. El poema, molta dient les paraules que ha dit el Pedro Arrojo, es diu La bellesa del riu i és la versió valenciana del poeta de Gandia, Josep Piera. Amb tots vosaltres, Teresa Menéndez. I Jaume Pedrós. Déu meu, com és de vell el riu en aquest llit, més delitós per veure que uns llavis de donzella. Sembla una polsera amb flors a les vores, talment la Via Làctea. És cristal·lí, com un fil d'argent sobre una túnica verda. Pestanyes en ull blau, el brancatge que el voreja entre carícies de brisa. L'or del crepuscle rellisca damunt l'aigua platejada. Quantes vegades, Déu meu, a la vora d'aquest riu, he convidat a un vi clar les meues estimades companyes. Jo només volia dir, donar les gràcies a Isidre, o les gràcies o matar-lo. Són molts anys que ens coneixem, perquè jo he sigut professora de la filla, una filla magnífica que té, igual que una dona que està per ahí. Isidre, gràcies per fer-me partícip directe d'aquest acte i, com ha dit l'alcalde, gràcies Paco, Frederic, per haver escollit Albalat per a fer aquest acte. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha una taula, allà al costat, on tenim a la venda camisetes, barrets, molt pràctics per a l'estiu, a més a més estan recent encomanats per a Xúquer Viu i altre material. Com tots els anys, aprofitem per fer campanya publicitària. Voleu formar part d'un dels moviments ciutadans amb més prestigi dins i fora de la nostra comarca? Per només 18 euros a l'any podeu fer-vos socis de Xúquer Viu i ajudar a que mantinga la seva independència econòmica. Que no és poc en els temps que corren. Bé, i arriba l'hora del segon guardó de la nit. Imaginem que el recompte de vots ja estarà fet, ja haurà hagut temps, i ens diuen que sí, efectivament, sí. I podem passar ja a atorgar els premis Tarquim, el prestigiós premi Tarquim Pudem. Demanem a Frederic, Piqueres i a Tomàs que pugen a l'escenari per a proclamar solemnement el premi Tarquim Pudem 2021. Bé, així tenim els resultats. Estaven prou clars. Encara que alguna gent ha plegat un poc més tard,
Si foren 10 o 12 vots no hi havia possibilitat de canviar el resultat, així és que com no havien ficat hora de votar és tot legal. Algú li ha demanat el carnet d'identitat i crec que algú em diu, vas a fer la mà, diu, doncs vale. Això fa l'amistat. Llitges resultats, Tomàs. El guanyador ha sigut el Ministeri de Transició Ecològica en 49 vots, seguit per la Junta Central de Regants de la Manxa Oriental en 37 i la Sellasa en 13. O sigui que enguany el Premi Tarquim Pudent el podrem enviar a la representant del Ministeri, la seva ministra, Teresa Rivera, perquè conega la nostra opinió sobre la funció que estan fent en el seu Ministeri. Este és Tarquim enguany. Gràcies, Paco. Com sabeu, tots els anys parlem de... Els nostres Tarquims tenen tots el caché i el terroir i el puesto d'Onsagarra, que és important. I enguany este és Tarquim de l'Albaida hidratat. Perquè ja sabeu que l'Albaida s'ha secat de Castelló aigües avall i entonces li hem posat una miqueta d'aigua perquè si no, si posàvem només ahí les codices no lluïa. Li hem posat una miqueta d'aigua perquè es fera negre. Molt bé. Merescut el tenia al Ministeri. Bueno, moltes gràcies i per a concloure la festa de la manera més brillant i emotiva tenim així de nou a Enric Casassús i el seu magnífic guitarrista que ens acompanyarà durant uns minuts. Enric Casassús ha llançat un exitós Verkami amb el qual ha enregistrat un disc que ofereix una nova lectura de l'obra de l'actor i cantautor alcoià Ovidi Montllor. El disc es diu 25 anys de vacances i avui així tenim el privilegi de fer-ne un primer tast. Amb tots vostès, Enric Casassús. Tot ben senzill i ben alegre. Em creureu mort i jo no hauré mort. Faré vacances. Faré vacances. El color negre que m'estime se'n vindrà amb mi. I jo sol, de negre. Beveu conyac i vi i casalla. I si m'arriba el pressupost, beveu-me un whisky. Ràpidament emboteu foc. Soc valencià. I en una capsa de cartró, si no us molèstia pels amics, poseu la pols d'un servidor i el millor llibre de poemes d'aquell poeta que creieu. És per anar passant d'estona amablement i al mateix temps aprendre a viure, aprendre coses i més coses per la propera cançó a fer. Porteu-me al Coi, que és el meu poble, i allà on comença el barranc del Cinc, prop d'un romer, deixeu-me ja. Així em vindrà l'aroma bo. Així, a les nits, amb la quietud, vindrà la música. Mireu també de fomentar els berenars a la muntanya. S'aproparan per fi a mi dolces xicones i despistant com qui no vol, alçant els ulls entrant pels peus, arribaré fins al seu cor. Res d'adeus ni de records, vas de vacances,
vaig de vacances. Qualsevol dia impensat vos tornaré a emprenyar amb les darreres cançonetes, amb les darreres cançonetes. Pot ser d'entrada, s'estranyeu, bé per el físic o la veu, però seré altre cop jo, doncs com el mestre Maragall, també crec jo en la resurrecció de la carn. Seré més jove i tornaré a estimar a cada instant. Ai, les xiquetes, ai, les donetes, ai, quines joies. I si de cas, jo no ho crec pas, encara dura la vida dura, doncs altre cop de part dels morts, segurament com sempre passa, els hi diran que són dolents, que són dolents, de part dels morts fins a la mort. Però llavors no em moriré, però llavors no em moriré. Faré vacances, faré vacances, faré vacances, faré vacances. Gràcies. Com us he dit, és un spoiler. És la segona vegada que cantem. Esta cançó és la primera vegada que la cantem en públic. L'any passat, gràcies també a la gent de Manuel, poguérem fer ja una actuació pública, però bueno, estem al començament. D'esta cançó, que és una mena de testament d'Ovidi, així el títol de la cançó, allò dels 25 anys de vacances. La pandèmia ha aconseguit que siguin 26, però bueno, mantindrem la referència. Abundant en allò que dèiem abans, el fet d'aquell sentit de la pertanyença tan fonamental, sentir-se part, té un paradigma, que és allò que hem convingut a anomenar poble. Ovidi n'era conscient i la primera cançó del disc és El meu poble, Alcoi. Costeres i ponts, música de telers, de muntanyes que el volten i li donen fondor. Allí fan ser un riu, aigües brutes de fàbriques, allí fa créixer boira el fum brut sense ales. Eixe veneres trauen en prova de treball un poble que l'ofegue, que no matarà. El meu poble, Alcoi. Poble d'història d'homes que han volgut llibertat, poble tossut i obert, carrascós, clivellat, com un gall matiner canta i alça la cresta, com si el seu horitzó fora finestra. Hi ha també un raconet que només me'l sé jo, ple de flors a l'estiu, ple de flors a l'hivern, al meu poble, Alcoi. Allí hi ha un campanar que en guerra el van tombar i que després l'han fet igual com era abans, per vergonya de tots i beneït pel clero, la vergonya de fer-te anar al teu enterro. I encara té una font roja i fresca a tots temps,
com ella dona vida, la primavera mou al meu poble Alcoi. Allí fan unes festes que a molts els dura l'any i que altres les esperen sense pensar en el sant. Són moros i cristians que un cafè fa germans. Sempre perden els moros i guanyen els cristians. Tants amos, tants obrers, tan dolç i tan amarg, ballen colors de festa amb músiques i focs. Al meu poble, Alcoi, amb un cantó pinyó, lloc de cita amb totó, amb el barranc dels 5 com dos braços oberts. També hi ha una glorieta on duen els infants i que els dona cabuda quan s'han cansat d'anar. I els té fins que se'n van al lloc millor que en diuen, rient pels qui li venen, plorant pels qui se'n van. Va coneixent tot el meu poble Alcoi, de costeres i ponts, música de telers, té muntanyes que el volten i li donen fondor. Allí fan-se en un riu aigües brutes de fàbriques, allí fa créixer boira el fum brut sense ales. Eixe veneres trauen en prova de treball un poble que l'ofegue però no mataran. El meu poble, Alcoi. No puc esperar-ne més, no soc jo molt de protocols i necessito presentar-vos ja a un bon amic, un gran guitarrista i una peça fonamental en aquest projecte que s'anomena 25 de vacances. Ell és Jaume Pedrós. No cal que jo vos conte com d'important ha estat l'aport en l'estratègia dels poderosos per acollonir, per sometre el personal. Un trobador de l'alçada, de l'altura d'Ovidi Mollor no podia estar-se'n de fer-ne una faula. La fera feroce. Per ordre de l'alcalde es fa saber tothom que una fera feroce del parc s'escaparà. Es prega a les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torne el bon temps. Tot el que tinga cotxe, que fot al camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega, fent ús del seu poder, i a la fera feroce deixar-la sense dents. El que això no complesca, que no es queixe després, si per culpa la fera el rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu, la fera! I em veurem tan fotut, em va dir molt planera: xicot, per què t'espantes? Jo no te'n menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc que tens marcat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen agafar. La fera és defensa, no la deixen parlar. Com som molts i ella sola no pot i me l'estoven, i emprenyes per la feina, a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde
l'alcalde es fa saber tothom que la fera feroge ja no ens traurà la son i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Au! I com hi ha l'opressió, hi ha també l'esperança. I algú, com ho he dit, tampoc podia estar-se'n de fer-nos arribar a aquesta faula fantàstica de Josep Maria Carandell, la cançó de les balances. Doncs era un rei que tenia el castell a la muntanya. Tot el que es veia era seu, arbres, pous, terres i cases. I al matí, des de la torre, cada dia les contava. La gent no estimava el rei i ell tampoc no els estimava, perquè de contar en sabia, però amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cases. Un dia un noi del seu regne vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan serà el dia que l'home valga més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les pedres i els arbres? Quan serà el dia que a l'home no se'l pese amb les balances? El rei que va sentir el noi el va fer agafar i amb ràbia va ordenar que li donessin 150 bastonats i a la torre el va tancar castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones rient i plorant la canten. Gràcies. Una cançó mítica, un homenatge a la infantesa i a les mitologies, l'homenatge a Teresa. Al disc aquesta cançó la compartís amb una persona que admire molt, una enorme cantant i una magnífica persona, que és Clara Andrés. Com un record d'infantesa sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant un pas. Potser fos l'últim fet amb algú que estimes
abans que un bombardeig la tornes boja. Tots els xiquets la seguíem i en un solar apartat ens instruïem al seu costat. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on veníem i que reis de l'Orient no existien, ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar, d'això ella era la que més en sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i el llança un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant el vals. Perquè vull. Plovia aquell dia perquè vull, perquè tinc ganes que plogués. Eixia ella de casa perquè vull, perquè tinc ganes que sortís. Tenia jo un paraigües perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va arrapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Després varem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam somiar un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest. I el vam veure millor perquè vull, perquè sé que és millor. Vam menjar el més bo perquè vull, perquè sé que es pot menjar. Vam viure amb gent preciosa perquè vull, perquè estic tip de la contrària. Tot era meravella perquè vull, perquè estic fart de fàstics. Tot era de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acabe la cançó perquè vull,
mateix. De vegades, aquella cosa tan tòpica dels arbres i els boscs, la immediatesa de la nostra realitat, de vegades tan dura, la llosa aquella que tenim encara de situacions complicadíssimes, fan que perguem la vista ampla. Parle d'un fenomen criminal com és l'exili, el desarrelament. És absolutament insuportable la quantitat de gent que està forçada a fugir de la seva terra, no només per a viure, senzillament per a no morir, que és un matís molt important. Pere IV va fer un poema magnífic al respecte i Ovidi Montllor va fer una cançó amb aquest poema absolutament solemne, Les corrandes de l'exili. Una nit de lluna plena remuntarem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. A Catalunya deixi el dia de ma partida, mitja vida com dormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny pot ser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré, ans d'enyorança viuré. En les terres del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres massa terra, com el Vallès no hi ha res. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somie completa, que la somie completa, que la somie completa. El discurs aquell de la inclusió és fonamental deixar constància que això no passa i, per tant, existeix l'opressió, existeix la marginació, existeix la discriminació, existeix l'abús, la massacre de la natura i de la vida. I si la natura és irrenunciable, la dignitat i la diversitat són innegociables. I si això no passa, n'hi ha ràbia. I potser això li passa a Ovidi quan va escriure Va com va.
m'emprenya molt que jo tinc mania. Va com va. A mi m'emprenya molt que tu vagis fent cria. Va com va. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla. Va com va. I jo no puc callar mentre tu tens la tralla. Va com va. Va com va. A tu t'han dit preciós i jo trenqué la ploma. Va com va. A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida. Va com va. A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida. Va com va. A mi em toca lluitar, a tu prendrem la mida. Va com va. Va com va. Jo no tinc per mi, si tu no en tens mai prou, va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar seguir dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. Jaume Pedrós. I acabem ja. Una de les grans meravelles de la nostra cultura és aquella associació apoteòsica entre Ovidi Montllor i Andrés Estelles. Bueno, esta cançó és un paradigma. A modo de final i també a mena d'himne, m'aclame a tu. Clame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoque un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Entre el gran foc o la ferocitat, segueix camins, segueix foscos camins, m'agafe a tu os que més estimava i cante el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el ne destí, la sendera de llum. Sempre a la nit, il·luminant entenc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys,
seràs la llum il·limitada, seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·limitada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retorna de sempre. Moltíssimes gràcies. Bona nit.